El martorellenc Ivan Allué presenta a Mollet el seu documental sobre la història i vivències de la banda barcelonina de heavy metal Rain. Durant tot l'any 2023, Ivan Allué ha estat treballant en aquest documental que conté imatges inèdites del grup i entrevistes amb els seus components. Aquesta és una de les imatges que formen part del documental Rain siempre vuelve a llover, del director martorellenc Ivan Allué. La banda de música Rain va néixer l'any 1998 i es va acomiadar dels escenaris el 2008. Durant tot l'any 2023, Allué ha estat treballant en aquesta cinta que conté imatges inèdites i entrevistes amb els components que han format part del grup. Descobrirem una pila d'imatges d'arxiu que vaig recopilar des de la banda gravant a l'estudi quan va gravar el primer disc, el segon disc, o si hi ha imatges amb una cantant que tenien abans que el Santi, que es deia Cristina, o si hi ha imatges inèdites de lo que és la banda. També descobrirem a través d'aquest documental què significa pel seu director la banda Rain, que va impactar la seva vida quan tenia 20 anys. I ja va ser com amor a primera escolta, no? Que dic jo, és amor a primera vista, no? Pues amb la música a primera escolta, no? Jo em vaig comprar el disc allà al carrer Tallers i res, als poquets mesos van tocar Martorelles a la festa major i llavors, fixa't, a mi era un grup que m'encantava i dic, ostres, i toquen a 5 minuts de casa. Doncs bueno, vaig anar amb el CD, me'l van signar, els vaig conèixer i a partir d'allà vam fer certa amistat, no? Al llarg dels anys i ja els vaig anar veient a tots els concerts que podia, els anava a veure, no? Ara, Ivan Allué espera poder seguir portant el documental a festivals del territori per projectar-lo a la gran pantalla. A Mollet, la projecció serà aquest divendres a 2:15 de la tarda en el Centre Cívic de Can Pantiquet.